tengo 19 años y soy de Badalona. Juego al fútbol sala en San Roque desde hace 3 años y medio y me gusta mucho el boxeo. Hace 3 años y medio, jugaba con mis primos en Marruecos en la calle, fútbol en la calle, y realmente me gustaba un montón. Y cuando llegué aquí a España, pues una amiga me dijo que estábamos jugando chicas en fútbol sala. Se lo dije a mis padres, mi madre se negó totalmente, me dijo no se lo digas a tu padre porque te va a cortar el cuello. Así que decidí pues ir la primera semana que era de prueba, ir a ver cómo me iba. Me gustó mucho y al final decidí apuntarme. Se lo dije a mi padre y él se negó, me dijo que no, que el fútbol no era para mí, que yo me centrase en mis estudios. Y bueno, pues estuve insistiendo y tuve el apoyo de mi madre. Y al final empecé a jugar, pero con el apoyo de mi madre. Mi padre no lo sabía, iba escondida. Y ya está, y entonces pues 3 años y medio así. Pues ahora me ha dado por jugar al boxeo porque soy muy bruta. Tanto aunque juego a fútbol, es como que si mi energía, mi rabia aún no toda la despego en el fútbol. Y así que me quería apuntar en boxeo, que me gusta mucho. Y mi madre cuando se lo dije, buah, bajó, me dijo, ¿cómo se te ocurre decir esto? Que el boxeo sí, para que el día de mañana vengas a pegarme a mí. Y entonces pues se negó. Y ahora estoy insistiendo para que me dejen jugar. Hola, em dic Anna, tinc 25 anys i estic estudiant el grau en Ciències de l'Activitat Física i l'Esport. Fa 5 anys que jugo a pàdel. Fins ara al setembre estava treballant al Club Tenis Natació Sant Cugat fent classes de pàdel, però ara aquest setembre he plegat. I només faig la preparació física d'uns nens d'iniciació aquí al Tenis Mataró. Fa 5 anys que jugo professionalment a pàdel, però l'any passat ho vaig haver de deixar perquè hi va haver un problema a nivell d'organització del circuit nacional, i és que van canviar els organitzadors i van decidir que a partir d'aquest any només jugarien els masculins. Llavors el femení, al veure que no es muntaven circuit per les dones, es va rebel·lar i va dir que això no podia ser, i al final van aconseguir que elles també juguessin al circuit nacional. El problema és que, evidentment, veure jugar nois no és el mateix que veure jugar noies. Els nois sempre és més espectacular i la gent paga per anar-los a veure, en canvi les noies és més difícil. Per això, guanyar-se la vida professionalment jugant a pàdel és molt més difícil ser una noia que un noi. Evidentment, el circuit va veure això i va dir, doncs, fem unes 16 proves l'any als homes, però si les noies també han de jugar, en lloc de fer 16, en fan 8 i juguen menys.